El campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València té un impacte econòmic total de més de 37 milions d'euros. D'aquests, 25 milions repercuteixen a la Safor. Aquest és el resultat de l'estudi elaborat pels investigadors de la UPB, Lluís Miret i Manela Fernández, i l'investigador de la Universitat de València, Enric Sigalat, amb la col·laboració dels estudiants Jeffrey Flores i Javier Muñoz. L'estudi mesura l'impacte generat a curt termini pel campus. Nosaltres sabíem que el campus tenia un impacte important en la comarca. El que ha permès aquest estudi és quantificar-ho. I ara sabem, per exemple, que l'aportació del campus al PIB en general és de vora 37 milions d'euros, dels quals 25 milions d'euros repercutixen directament sí, a la comarca de la Safor. También hemos observado que la inmensa mayoría de los estudiantes, de no existir el campus de Gandía, estudiarían en la universidad, pero fuera, en Valencia o en otras universidades. El 93% en concreto de los estudiantes no estarían aquí, incluso siendo residentes de aquí, irían a estudiar fuera. Solo el 7% dejaría de estudiar en la universidad. L'estudi s'ha presentat en un acte coorganitzat pel campus de Gandia i el diari Les Províncies, en el qual han intervingut els investigadors Lluís Miret i Manela Fernández, així com Diana Morant, alcaldessa de Gandia, Salvador Femenia, president de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, Ramon Soler, president del Cercle d'Economia de la Safor i Susana Bañuelos, titulada del campus i empresària, que han participat en una taula redona titulada L'impacte del campus vist per la societat. De l'informe destaca sobretot l'evolució que han tingut estos anys de passar de dos primers graus, que va ser en el seu moment, ara que tenen 5 graus, 3 dobles graus, 3 màsters, una investigació consolidada, una docència, una recerca i una innovació que ens connecta en tot el món. Vull destacar això perquè realment en el seu moment pues, era un petit xocotet que ha crescut d'una manera molt, molt important. Segons la investigació, cada estudiant gasta l'any 4.600 euros de mitjana, dels quals 3.200 es queden a la comarca.